Vos envie este missatge des de l'alegria per a transmitir-vos que estem molt contents. Portem 3 anys preparant-nos per a governar bé esta comunitat. La primera setmana deixarà d'existir el copagament i les medicines seran gratuïtes per a aquelles persones que no tinguin una pensió superior a 1.000 euros. Perquè la sanitat és lo bàsic, perquè el benestar de les persones és lo bàsic, perquè l'educació dels xiquets, les xiquetes, dels joves és lo bàsic. Eixes són les nostres línies roges. Vos dic una cosa, la meva primera crida serà a les víctimes del metro per a demanar-les perdó en nom de la Generalitat Valenciana. Però la segona crida serà al senyor Rajoy per a dir-li que no pot continuar marginant a 5 milions d'espanyols, a 5 milions de valencians. Per això vos dono les gràcies, per haver-me ajudat a arribar fins ací i perquè amb el vostre esforç, amb la vostra ajuda i amb el vostre vot, a partir de diumenge començarem a arreglar les coses. Anem a arreglar-ho.